Oi que tu saps de què parlo? De la guerra! Qui et va manar de ficar-t'hi? L'actor Pep Anton Muñoz recordava ahir alguns dels personatges que Jaume Cabré ha creat en la seva literatura. Era la manera d'homenatjar l'escriptor minuts abans que pugés a l'escenari per rebre el 42è Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, un guardó que reconeix la seva trajectòria literària a favor de la llengua i la literatura catalana. La literatura es concreta en l'escriptura. La literatura és un art que com a material fa servir la paraula. I ara us diré una sàvia obvietat. Una novel·la són paraules. Ho deia Mercè Rodoreda i no em canso de repetir-ho. Una novel·la són paraules. Aquest és el secret, la joia, la màgia de la literatura i reivindico aquesta oportunitat, ara que us tinc segrestats aquí, per parlar-vos d'aquest miracle. Visiblement emocionat, Cabré va agrair el reconeixement i va animar a seguir lluitant per la llengua. Per l'escriptor, la llengua és la seva pàtria. I mirar d'assegurar la pervivència de la llengua per mi ja és una raó de pes per treballar per la independència política del país, que tampoc no en garantirà la pervivència, però que hi ajudarà. Sé que no estic sol en aquest anhel. A més de les raons de dignitat política, social i històrica, vull una llengua que no hagi d'estar lluitant amb l'aigua al coll per sobreviure. Vull que visqui en pau, en igualtat de condicions amb les llengües que tenen un estat propi que les defensa, les protegeix, les alimenta, les enalteix i prestigia. L'acte va comptar amb actuacions musicals i la intervenció de la presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, que va defensar la tasca duta a terme per Cabré. Així mateix, el crític literari Àlex Broc, el realitzador Lluís Maria Güell i la traductora Kirsten Brans van elogiar les diferents vessants de l'autor de grans èxits, com les veus del Pamano, que ha servit per internacionalitzar la literatura catalana.